La regla general de la vocal neutra és que els masculins acaben en E i els femenins acaben en A. Normalment, aquests acabaments coincideixen amb els acabaments en castellà, però hi ha alguns casos diferents, com per exemple, el pobre, la pobra, còmode, còmoda, recte, recte, agre, agre, negre, negre. També hi ha excepcions a les terminacions que acaben en A, com per exemple, monarca o patriarca, que acaben en arca, o també sida, d'homicida i insecticida, deista, artista ciclista, demà o grama, de diploma, drama, programa, datà, pirata comenta, i de dia, el guardià, per exemple. Acaben en E. Els femenins, febre, flaire, imatge, llebre, mare, torre, Carme, Irene, Clotilde, Matilde, Verge, Agape, Barbària, base, calvícia, classe, faringe, fase, frase, higiene, superfície, espècie, sèrie. Les terminacions aire, el, la, cantaire, el, la, xerraire, ble, el, la, comptable, feble, me, enorme, inerme, ne, indemne, solemne, re, acre, alegre. Tots els noms, encara que en singular acabin en A, al plural acaben en es. Els noms geogràfics també, Esplugues de Llobregat.